Cada any, dintre del calendari del circuit juvenil d'hivern, organitzem la prova de Nadal i per primera vegada en molts anys ens hi trobem a les instal·lacions del Reial Club de Polo de Barcelona, que són unes instal·lacions perfectes, un marc incomparable per poder desenvolupar aquest torneig. És un torneig que el jugo cada any, em fa molta il·lusió i espero passar-m'ho molt bé. Des de la federació hem iniciat també una campanya de valors que actualment està sent molt ben rebuda. Amb 3 objectius molt clars. Primer, educar en els valors. Segon, conscienciar en els valors d'aquest esport. I tercer, que hi hagi una bona sinergia dins del torneig. Creiem que són primordials per educar els nens i que tinguin un bon comportament a pista. I esperem que tot això ajudi a construir un bon ambient de cara al circuit i sobretot ajudi en el desenvolupament dels nanos. Les enquestes que realitzem creiem que són primordials des de la Federació Catalana de Tenis per impulsar els valors i per evitar corregir aquests mals comportaments que a vegades es veuen a pista.